nens i nenes de l'Escola Catalunya. Oh, veig amics que coneixem tots, amics de les classes dels pollets, dels cavalls, dels tiranosaures, dels triceratops, dels pirates i els tresors. Quina il·lusió veure-us a tots! Sabeu què? La primavera ja ha arribat, ja ho sabeu. I jo també tinc un tresor. Estava mirant el meu tresor. Sí. Un tresor molt especial. Sabeu per què? Perquè mireu, ja sabeu que a la primavera celebrem una festa molt especial. I jo estava mirant el meu tresor perquè explica un conte, explica una llegenda. I sabeu quins personatges surten? Un drac. Oh, un drac. Mireu, també surt una princesa. Una princesa. També parla d'un cavaller. I en surt una rosa i un llibre. Segur que tots l'heu encertat ja. Segur que tots sabeu de quin conte estic parlant, de quin llibre estic parlant. La llegenda de Sant Jordi. Voleu escoltar aquesta història, aquesta llegenda tan fantàstica de la primavera? Doncs pareu molta atenció, pareu les orelles ben obertes i escolteu i mireu aquesta llegenda que totes les mestres d'educació infantil us volem explicar per vosaltres. La Lídia, la Montse, la Mireia, la Cris, l'Olga i la Carme. Esperem que us agradi molt. Un drac ferotge i pudent espantava els habitants d'una vila. S'amagava en una cova a prop d'un estany i quan tenia gana anava volant fins a les muralles. La bèstia menjava carn i aviat no va quedar ni una vaca, ni una ovella, ni una cabra. I encara bramava de gana. Fent una rifa, van començar a triar cada dia una persona perquè el drac se la mengés i deixés en pau les altres. «A qui ha tocat avui?» preguntaven els veïns i les veïnes. «A la princesa!» va dir un vailet. I la princesa, encara que estava espantada, va anar molt decidida fins a la cova del drac. «Bèstia fastigosa, fas pudor!» va dir la princesa. «Doncs tapa't el nas!» va respondre el drac i es va preparar per emparsar-se la jove. De cop i volta va aparèixer un cavaller. «Em dic Jordi i he vingut a salvar la princesa». El drac, empipat, va atacar el cavaller i va començar una lluita ferotge. El drac escopia flames, però Sant Jordi no tenia por. Sant Jordi va enfonsar la seva llança al drac i el monstre va quedar ben mort al terra. Ja no heu de tenir por d'aquesta bèstia. I de la sang del drac en van néixer roses brillants i ben boniques. Els habitants de la vila van quedar feliços. Collien roses del roser
i se les regalaven. Sant Jordi se'n va anar lluny sobre el seu cavall blanc. I tothom va cridar: Visca Sant Jordi, que ens ha lliurat del drac! Visca! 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 I aquest conte s'ha acabat, i si no és mentida, deu ser veritat. Bé, amigues i amics, serà veritat? Esperem que us hagi agradat la llegenda de Sant Jordi. I aquests dies, jo em quedo a casa llegint. Fins a la propera!